projecte del qual han sortit les fotos que hem vist abans de l'exposició, perquè expliqueu antecedents, us passarem un vídeo molt curtet, l'art com a transformador de la societat. La experiència del taller de traçador d'objectiu fue bastante importante. Por tirar la rutina, pero también por agregar arte, por enseñar. Crec profundament que la cultura canvia, transforma i ajuda. Amb tot el món que ho dic. El procés, no, a nivell personal, de crear obra. Perquè lluito per la igualtat entre homes i dones, i sempre acabo posant la part aquesta activista. Vaig començar amb la fotografia, més que no tenia interès en els processos antics fotogràfics, vaig tornar amb gestió i preservació